Ara en Miquel Àngel us explicarà l'experiència que han tingut ell dels Quimets. I una altra vegada que t'haguessis vingut. Vale. Bueno, hola. Jo avui, o sigui, soc alcalde, com ha dit ell, però jo parlo en nom de tots els que estem a l'Ajuntament, eh? O sigui, no us penseu que és cap cosa individual. I sobretot les coses tècniques, és d'agrair doncs, a un regidor que tenim, que és tècnic, i que gràcies a ell, doncs, moltes coses tècniques amb tot el que relacionat amb l'electricitat ho hem pogut fer. Bé, quan parlem de seguretat, quan l'Edgar em va dir que parléssim de seguretat, una mica jo vaig voler buscar el que és la llei natural, no?, de la seguretat. La seguretat no és en cap cas estar vinculat al monopoli de la força. La seguretat, si busquem, repeteixo, aquesta llei natural, és confort. Nosaltres no estem més segurs quan veiem gent armada pel carrer. No, estem més segurs quan estem a casa i estem a gust, no? O sigui que hem d'aprendre també a no deixar-nos que ens roben les paraules. A vegades les paraules ens les roben, no?, qui sigui, i fan que perdin sentit, no?, i que associis seguretat amb un cos armat o amb el monopoli de la força. Val? Llavors, hem de... Jo per començar vull que entengueu això, no?, de que jo parlaré de la seguretat com a confort. Val? En l'actualitat, hi ha el concepte de seguretat ciutadana, un concepte que sobretot va quallar a finals dels 70 i principis del 80, quan la societat del benestar es va veure doncs, que s'anava a Norris, no? I llavors personatges com la Thatcher o el Reagan, no?, que són dos personatges doncs, molt conservadors, van començar a difondre això, no? Seguretat ciutadana. La gent havia d'entendre que la seguretat, perquè sentissin segurs, havien de veure moltíssima policia, havien de veure doncs, molts cossos armats, havien de ser que l'Estat, que repeteixo, és el qui té el monopoli de la força, té molts exèrcits, molts missils nuclears, val? Això ho hem de canviar, hem de canviar aquest concepte i hem de buscar el que és el confort. Si em permeteu, nosaltres ho diríem una mica amb... sobiranies i empoderament. Val? El primer que hem d'entendre és que vivim en una comunitat. No? El nostre cas és un poble de 300 habitants i l'hem d'entendre com a comunitat, que és molt diferent, que és molt diferent del que fan a les eleccions, no? Això es posa a la ciutat també passa, de dir, serem el poble unit. No, mentira, no seràs el poble unit. Vas a votar, però no ets el poble unit. Hem d'entendre com a comunitat. Llavors, el confort l'hem d'aplicar a la comunitat. I l'hem d'aplicar entenent la comunitat. L'hem d'estudiar, l'hem d'entendre. I hem de buscar aquelles coses que facin que la comunitat es senti confortada, es senti segura. Per arribar-hi, doncs, ens hem d'empoderar, no? Hem d'agafar certes coses, perquè si no no hi podem arribar. I hem de ser sobirans. Si aconseguim ser-ho, la nostra comunitat viurà millor. Què han fet nosaltres? Bueno, hem començat doncs, sent sobirans amb l'electricitat. Nosaltres vam dir, ostres, l'Ajuntament dels Guiamets té un de comptadors que són d'Endesa. Endesa són de males persones, ho són, no? Així. Hi ha l'Azmar, el Consell d'Administració, per exemple, o González, llavors dius, ostres. I vam dir, passem-nos a una cooperativa. Som catalans, el cooperativisme és ADN, ens vam passar a Som Energia. Què aconseguim? Doncs aconseguim que de moment a la nostra comunitat, si mai li tallen la llum amb algú per pobresa energètica, almenys l'Ajuntament tindrà la consciència neta, dirà, bueno, almenys nosaltres no hem col·laborat amb res d'això. Continua amb l'electricitat. Ens fem de Som Energia, molt guai, no? Ostres, que guais que sou. Però no n'hi ha prou, no n'hi ha prou amb això. Llavors, com que ens hem assessorat per rebaixar potències, per passar-nos a llums leds i fer totes aquestes coses, doncs hem vist, no?, exercint la nostra sobirania, hem aconseguit més coses, que és pagar menys. Com que paguem menys, tenim més diners, som més sobirans, no?, encara més. A més, nosaltres hem analitzat la nostra comunitat. En un poble del Priorat de 300 habitants,
la majoria de població és població gran, és població que no té accés a moltes informacions, és població que, igual que molts de nosaltres, quan ens arriba la factura de llum no entenem res, no? La diària, què dius? Llavors, què hem fet? Doncs hem contractat un assessor energètic. És un senyor que la gent de l'Ajuntament hi s'apunta i bé, assessora les persones grans, sobretot. Assessora tothom, però sobretot destinat a les persones grans. I què fa aquest assessor energètic? Doncs bé, la senyora veïna meva, la Maria Rosa Calpantoni, no? Bé, és una senyora que té una potència al seu compte de llum brutal. No, clar, la senyora Maria Rosa no solda, no fabrica barcos allà a casa, ella no fica la lavadora, mira la tele. Clar, per què ha de tindre aquesta potència? Val? Perquè Endesa li roba, no? És així. Li fica una potència alta, que la pagui, tal. Doncs pues l'assessor aquest, no? Nosaltres des de l'Ajuntament, pensant en la comunitat, perquè estigui confortable i estigui segura, doncs posem aquest assessor. Aquest assessor està a full, el tio al·lucina del munt de gent que ve a portar-li factures, no? Porta tres setmanes que ve un dia a la setmana i té un munt de gent, clar, això s'acabarà, però està rebaixant, està ensenyant a la gent com ha de rebaixar la factura, els hi fa la gestió. I és un servei que nosaltres hem fet des de la sobirania que tenim a l'Ajuntament per haver-nos espalviat diners de pagar a l'Endesa, etc. i per pensar en aquells que són més dèbils, en aquest cas les persones grans, de la nostra comunitat. Val? Bé, amb la Rosa, el mateix. A la Rosa ens veiem al poble, doncs van arribar un dia uns senyors del consorci i van deixar contenedors de colors, no? Fa molts anys, el 96. Nosaltres vam arribar a l'Ajuntament, vam mirar el contracte, i hòstia, el contracte del 96. I vam descobrir que cada contenidor val 10 euros al mes. Estigui ple o buit. Llavors vam dir, home, hi ha més, 300 habitants, 9 contenidors, no s'omplin mai. Per què hem de pagar? Doncs vam dir, no, no, aire, els contenidors fora. Els han tret, però clar, la Rosa anem a un lloc. Llavors fem porta a porta. Amb els diners que ens estalviem de contenidors, tot i fer porta a porta, continuem estalviant els diners. I les persones grans, doncs en aquest cas, poden deixar la Rosa a la porta de casa i surt més barat. O sigui que traient les urpes, en aquest cas del Consorci de Residus de la Ribera d'Ebre, Terra del Priorat, traient sobiranies que ens havien auto-otorgat dins del nostre poble, nosaltres els hem espanyol, tot fora, no hi ha aire. Val? I hem aconseguit una millora de qualitat de vida, confort i seguretat, perquè tu no has de patir per anar al contenidor, si no podessis a la porta de casa, hem sigut sobirans per decidir-ho i alguns ens estalviem diners. Val? Què més? Els diners. Arribes a l'Ajuntament, no hi ha gaire diners, com comprendreu, i a més és un poble que té un pressupost anual de 400.000 euros, no, és no res, però està bé al BBVA a Sabadell. Clar, són bancs, bueno, no sé com que canvien, tampoc no ho sé, hi ha la caixa. Clar, aquests bancs desnonen. No? Llavors nosaltres hem tret tots els diners d'aquests bancs i els tenim en una banca ètica, els tenim a la Caixa d'Enginyers. Almenys sabem que no desnonen a ningú. I almenys, per part de l'Ajuntament, sabrem que si mai desnonen a algú a l'IAMEX, nosaltres no hi tindrem res a veure, els que hem gestionat l'Ajuntament. Val? Clar, ens hem d'empoderar, però la paraula és molt xula, està molt de moda, no? Tots empoderem-nos, no? Tot és molt guai, però molta gent no sabem el que és. Llavors, com ho fem? Hem de fer pedagogia. Per fer pedagogia hem d'informar i hem d'ensenyar com empoderar-nos i ensenyar a traslladar les decisions que són cada 4 anys, doncs a traslladar-les a més baix nivell. Pot ser una tonteria començar triant el nom dels gegants, però ara, d'aquí a poc, doncs farem un procés participatiu per destinar una partida bastant important de diners a una reforma. No? Hem de fer una reforma al poble i ho farem així. Clar, hem de fer pedagogia, hem d'ensenyar-ho això, no? És una mica el que deia Freire, no? Hem d'ensenyar constantment. Llavors sí, podem ser molt guais i tenim Twitter, tenim Facebook, tenim de tot. Però repeteixo, la nostra comunitat, nosaltres l'analitzem i tenim un munt de gent que és gran. Hem d'ensenyar-los i llavors, bueno, fet això, si ho voleu mirar, ho heu de mirar amb visió no urbanocentrista, perquè tots sou de ciutat, ho heu de mirar, bueno,
bueno, són els darrers de pols, però heu de mirar, no mireu com si fos de ciutat, feu un esforç, i és fàcil, ho podeu fer. Us ho mireu, i això és una manera d'informar la comunitat, perquè repeteixo, l'hem de cuidar, és la seguretat i és el confort. No és tot els Mossos, d'altres evidentment parlem amb els Mossos, no? Perquè es produeixen fets delictius al nostre terreny municipal, però que vinguin els Mossos cada dia patrullant, no dona sensació de confort. La sensació de confort és que ningú pateixi per la llum, que ningú se senti robat per una companyia elèctrica, o ningú se senti robat perquè l'impost de les basures és molt alt. Amb això que us he dit dels contenidors, nosaltres bonificarem. Bonificar vol dir que la senyora Maria Rosa, que viu sola, que té 76 anys i que genera molt poqueta grossa, doncs aquesta senyora li baixarà els impostos, no? El seu perfil, és lògic. És donar-li confort. Perdó, no estic massa acostumat. Però... Has llegat dubte, a veure si... Llavors... La informació i traslladar aquest empoderament, no? Traslladar a la comunitat, s'ha de fer molta pedagogia i s'ha d'anar ensenyant que tots formem part de la comunitat. Però repeteixo, no vol dir Pueblo Unido, todos, no, no. Això és demagogia vil. El que hem de fer és que la gent participi. Val? La gent s'ha de sentir partícep. Si es sent partícep, té aquest concepte de comunitat dintre i se sent segura i confortable. Una altra qüestió, no? Que sembla xorrada. Els aparcaments. No? No. Els aparcaments. En un poble petit es costa molt aparcar. No? La gent es sent de vostres no puc aparcar, està tot ple de cotxes... Trucar als Mossos? No. Trucar als Mossos i ficar multes no és seguretat. En cap cas. Seguretat és fer pàrquings, i que la gent pugui aparcar als pàrquings. Val? Els Mossos es podrien passar infinit, ficant multes als pobles petits perquè la gent aparca doncs, quan pot. Trucar als Mossos no serveix de res. No dones seguretat si tu truques als Mossos. Si estan els Mossos allà cada dia ficant multes, a vegades s'avorreixen, doncs no dones cap seguretat. La seguretat és fer un aparcament. Val? O sigui que, intentant fer la tripulació d'aquestes tres paraules, el que ha de buscar és que la comunitat es senti confortable. Si es sent confortable, es sent segura. Llavors, no sé si les coses que us he explicat com a efecte, com a coses pràctiques, us serveixen, d'exemple. Però és una mica el que nosaltres busquem. És evident que quan la CUP arriba a un ajuntament no crema el Palau d'Hivern ni mata els arts. No? És complicat, no es pot fer. Val? I menys amb un poble de 300 habitants. Però sí que pots demostrar doncs, que hi ha altres maneres de gestionar i que sense ser superrevolucionàries, sense ser una cosa doncs, exagerada ni superescarranosa, però sí que canvies la direcció de com estan anant les coses. La seguretat tal com la tenim concebida, o tal com jo us he definit, estem superinsegurs. Estem esclaus de companyies que acaparen l'aigua, els bancs, l'Electra. Llavors és qüestió d'anar, com si hi haguéssim un de tentacles, anar-nos traient, no? I anar recuperant espai. Tot aquest espai que recuperem deixa de ser d'aquells que ens generen inseguretat. D'acord? Doncs bé, que demà era això que volia explicar-vos. Molt bé. Aquí ves, sí, les dues coses que hi hem xerrat que crec que són més importants de veure els guionets són aquestes dues coses, no? El que comporta traslladar aquesta macroeconomia que ens diuen que això és molt complicat, que això no es pot entendre, doncs traslladar-ho a la quotidianitat, que ells que han fet, escolta, en tenim 100 pessetes, ens en queden 50, com ho podem fer? En tenim 60 i d'aquestes 60 com les gestionem? O sigui, al cap i a la fi, això no hauria de ser molt difícil. I l'altra qüestió és que realment hi ha més que estan demostrant que hi ha marge per poder utilitzar les institucions amb una finalitat social o que treballi la seguretat de les persones, que fa falta una mica és canviar el subjecte al qual tu dirigeixes, però clar, ens entenem molt més en aquesta societat capitalista perquè hi ha el subjecte al qual la institució es dirigeix que el subjecte
castellà, mentre hi hagi banquers empresaris governants es dirigiran a banquers empresaris.